Sagunt, capital de la comarca del Camp de Morvedre, està situada al nord de la província de València, als peus de la Serra Calderona. La ciutat, formada per dos nuclis urbans, Sagunt ciutat, situada entre la muntanya del Castell i el riu, i el nucli del Port de Sagunt, desenvolupat a la plana litoral tocant el Mediterrani. Actualment, Sagunt, amb els seus dos nuclis urbans, constitueix un puntal en el sector econòmic de la Comunitat Valenciana i el quint en població de la província de València. Sagunt, el Port de Sagunt, són dos municipis ubicats en la mateixa línia de costa i això fa que es puguem incloure dins del clima de la plana litoral septentrional de la Comunitat Valenciana, que afecta pràcticament des del centre de València fins al nord, fins al litoral nord de la província de Castelló. Té una clara influència marítima aquest clima, el que li confereix unes temperatures mitjanes anuals molt suaus, al voltant dels 10 graus. El mes més càlid és el mes d'agost, amb una temperatura mitjana de 25 graus, i el mes més fred és el mes de gener amb una mitjana de 11 graus. Pel que fa a les precipitacions, el règim de precipitacions dona com a estació més plujosa la tardor, seguida la primavera, després de l'hivern i seguit per últim de l'estiu. La precipitació mitjana anual és de 440 litres per metre quadrat i el mes més plujós és octubre amb 80 litres per metre quadrat. La seva importància històrica es manifesta a través dels seus més de 2.000 anys d'existència, així com per la conservació de grans manifestacions artístiques i culturals que es corresponen amb les diferents cultures dels pobles que en ella es va assentar i van perdurar al llarg dels segles. La Universitat de València, en col·laboració amb l'Ajuntament de Sagunt i la Diputació de València, ha organitzat la primera Universitat d'Estiu, Sagunt Patrimoni de la Humanitat, que tindrà lloc els dies 20 i 21 de setembre. En la Universitat d'Estiu Sagunt Patrimoni de la Humanitat es reuniran docents, professionals, estudiants i ciutadans per a posar en comú aspectes d'interès sobre la proposta de Sagunt. Es tracta d'una iniciativa més dins del procés de declaració de la ciutat de Sagunt com a Patrimoni de la Humanitat per part de la UNESCO. En aquestes jornades s'abordaran aspectes com ara els valors del seu patrimoni cultural, el seu pla director o l'impacte econòmic que pot suposar aquesta declaració.